dins el curs d'operaris de celler, un cop acabada la formació, hem demanat amb alguns dels alumnes que ens diguin molt breument o amb una paraula què s'emporten d'aquest curs. Aquest curs m'ha ensenyat a tenir confiança en mi mateix i amb els altres. He trencat esquemes sobre idees de coses que pensava que no podria fer i que si t'hi pares a pensar o preparar poden ser més fàcils del que semblen. Per a mi, definir aquest curs amb una sola paraula seria creativitat. És una competència molt clau per a trobar treball i mantindre-la. I és molt important per a trobar noves alternatives i solucions a nivell laboral. Definir aquest curs amb una sola paraula, experiència. L'experiència que m'ha donat a tenir possibilitats de trobar un bon lloc de treball i tenir més eines per desenvolupar-la. Este curso me da mucho experiencia, aprendizaje, me ha enseñado muchas cosas como la importancia de la formación y crear nuevos objetivos. También me soñando mucho cosas para realizar en mi futuro. Motivación, más motivación en mi camino profesional, con más conocimiento de celler y viticultura y de buscar trabajo con más ánimo y facilidad. Inspiració. Aquest curs m'ha inspirat a tenir noves metes i redirigir les meves competències i posar-les en pràctica pensant en nous llocs de treball. Doncs jo em quedo amb la paraula creixement, ja que per mi engloba una mica la intenció de cursos com aquest, en què d'una banda es treballen unes competències professionalitzadores específiques d'un àmbit, però d'altra banda també unes de transversals que ens obliguen a parar-nos i fer un treball d'autoconeixement, de motivació i de redirigir poder el nostre itinerari laboral i estar així més a prop d'aconseguir els nostres objectius.